Xavier Domènech, soc pare, historiador i professor d'Universitat d'Història. El començament de tot això per mi és l'estiu de 2010, quan la crisi i la forma de gestió de la crisi, que em sembla un absolut cinisme, em porta a tornar-me a implicar en les lluites primer dels meus companys i companyes per la defensa del lloc de treball de la universitat pública, on aprenc la importància de la defensa dels drets socials i de la justícia social, i paral·lelament, molt poc després, el 15M. Aquell gran crit a favor d'una democràcia real, aquell gran crit en contra que siguin mercaderies en mans de polítics i banquers. Jo crec que aquest esperit és el que impulsa posteriorment diversos projectes polítics i em porta a mi a En Comú Podem. Em presento com a candidat de Comú Podem perquè hem tingut una gran crisi de democràcia i una gran crisi de sobirania. I hem de recuperar la democràcia, hem de recuperar la sobirania. Hem de poder decidir com vivim els nostres drets, com vivim les nostres esperances i com vivim el nostre futur.